la ciutat de Mataró tenia unes necessitats a nivell d'espais on els músics poguessin crear uns espais que estiguessin ben condicionats, on hi haguessin prous locals per absorbir com les necessitats que tenien els músics, sobretot locals, i d'aquí va sortir la idea de crear aquests locals, aquests espais, i això, i amb la idea que els locals poguessin funcionar les 24 hores del dia, 365 dies a l'any. Bueno, aquí en els locals hi trobem músics de totes les classes, de gent que es dedica professionalment a la música, que ja viu de la música, i trobem això, doncs, el gruix és de gent local que té el seu grup, que té la seva banda, i aquí tenim el Book per Hores, que lloguem per grups que comencen, que bandes que han de provar nous músics. Aquest el tenim això, a 8 euros per hora. Es posa del backline, la bateria, amplis de baix, amplis de guitarra, equip de veus així, perquè el grup ja s'ho trobi tot. Vull dir que només hagi d'arribar, enxufar-se i assajar. I aquí tenim el Book d'assaig que cedim al projecte de Casa de la Música de Mataró. És un local de 70 metres quadrats on hi assagen les agrupacions nombroses de la ciutat. Aquí tenim assajant a la Big Banjas Maresma, grups de batucada, a la Tribucada, que és un grup de percussió amb discapacitats, i això, i es cedeix de forma gratuïta. També hi ha un parell de books així, que són estudis de gravació, on són la gent del CUP, un projecte bastant jove, sí, però que tenen la seva seu central aquí i fan gravacions, sobretot han començat amb grups així de la comarca, o sigui, grups com Darles Quart, Los Ignorantes, The Go Brothers, Els Cabrians, Mr. Freak Ska, Grup Tarot, no sé, l'escena mataronina, així doncs quasi tots tenen un espai aquí en els locals.